Seguia una tendència en generar esdeveniments sobre continguts, és a dir, esdeveniments que, on la força rau amb la conferència, amb l'expert que explica el seu procés o que explica la seva pròpia experiència. Hi ha una tendència molt elevada també en festivals audiovisuals, amb tot el seu ampli sentit, és a dir, cinema, però cinema d'autor, cinema americà, cinema de qualsevol tipus. Aquesta és una tendència també molt gran. I, evidentment, els de música són els clàssics. A nivell de formats, jo crec que les tendències són les mateixes que existien des de fa uns anys. És a dir, el format clàssic de festival concentrat en un espai en uns dies i l'altre format que seria el festival més disgregat amb calendari, amb espais, però també per motius de programació i per motius de concepte del festival. Nosaltres, com a OFF, jo crec que, no vull sonar sobrat, però crec que hem generat tendència, perquè és un festival que va ser molt pioner. Nosaltres vam néixer l'any 2000 parlant d'internet, quan la internet era una cosa molt rudimentària encara, parlant de procés creatiu, quan ara s'entén molt el procés creatiu i compartir el procés creatiu s'entén molt gràcies a la xarxa, però com que era molt rudimentària no s'entenia tant, era tot molt més petit. I llavors jo crec que des de fa, amb els 17 anys que fa que portem fent el festival, hem sigut molt fidels amb un format, hem sigut molt fidels amb unes línies molt concretes de contingut i això en si ha marcat tendència. Llavors ara hi ha molts festivals i molts esdeveniments que veuen de nosaltres, el qual és meravellós al final, vull dir, ho dic des del punt de vista fantàstic i orgullosíssim, no?, de poder fer un festival que realment vegis que cada any estàs allà i que el repeteixes, però que cada any estàs generant innovació dintre del propi esdeveniment, la qual cosa és molt complicada i és molt complexa, però crec que és així. Els errors més habituals que es poden cometre quan comences a desenvolupar un esdeveniment és ser molt fan de la teva idea. Si ets molt fan de la teva idea, no tens perspectiva, no tens visió àmplia, no tens gran angular, perquè només creus que allò és el millor. Segurament ho és, però has de tenir perspectiva. Crec que aquest és un error que cometem molt, que som massa fans de lo nostre i llavors no escoltem. Hi ha errors de gestió que són tècnics, que aquí els cometem tots perquè se't poden oblidar certs passos, certs processos i falles amb la gestió. Són tècnics i es poden solucionar. Hi ha errors artístics de no entendre, jo crec que no desenvolupa bé la idea, llavors comets errors artístics i confons el públic, confons a l'artista, confons a l'esdeveniment en si. Aquest és un error que es veu molt, perquè no genera relat. Per tant, jo crec que l'error seria no generar relat en un esdeveniment. S'aconsegueix perspectiva viatjant, s'aconsegueix perspectiva anant a esdeveniments similars com el teu, s'aconsegueix perspectiva no pensant que tens competència, sinó que pots competir, és a dir, cooperar amb la competència. S'aconsegueix perspectiva fallant, fent, i s'aconsegueix perspectiva escoltant a la gent, als propers, als professionals, als no professionals, als teus amics, a la teva família, gent que no té ni idea del que estàs fent i que no ho entén. S'aconsegueix perspectiva perquè llavors et fas l'esforç d'explicar-ho d'una manera més planera, no? Però sobretot s'aconsegueix perspectiva estant connectada al món, clarament. Crec que són l'honestedat amb un mateix, l'honestedat amb la viabilitat del teu projecte, no enganyar-se, no autoenganyar-se, que això t'en dic molt, autoenganyar-nos, perquè pensem que el nostre projecte existís sí o sí. Crec que aquesta seria una molt bona pràctica. Una molt bona pràctica també és la transparència amb la gestió. Ser el màxim de transparent amb la gestió i compartir el màxim que puguis amb institucions públiques, amb patrocinis privats, amb el propi públic, segons com, la teva audiència, perquè al final és per qui fas les coses. I una bona pràctica és ser sincer i ser fidel al que dius que faràs. Tu vens un producte,
els esdeveniments normalment són productes poc tangibles, però que al final es resoleixen amb un fet concret, un dia concret, amb un contingut concret. Si tu has venut una altra cosa, malament. Per tant, has de ser sincer. Tots els esdeveniments li manca indústria, estructures sòlides, industrials, per poder fer créixer projectes viables. Evidentment, amb col·laboració amb administració pública, és a dir, la col·laboració administració pública-empresa privada, jo crec que és l'única via. No, o sigui, ni el liberalisme que nega la institució pública, ni la tendència més d'esquerra que nega el profit a partir d'una iniciativa privada, no? Crec que no tenim indústria perquè no hem sigut capaços d'estar al mig de tot això. Els recomanaria que fossin pacients, que fossin fidels a la seva idea, que fossin honestos, que fossin oberts, i els recomanaria això, molta paciència. Fins a la tercera edició d'un esdeveniment no pots saber si funciona o no funciona. Molta perseverància i que preguntin molt. Els que fem esdeveniments des de fa més temps, no perquè en sapiguem més, sinó perquè tenim més experiència. Per tant, si pregunten, aprendran.